palla hi ha una boira tremenda que no es veu res, el mar està però l'aigua que arriba aquí amb marea baixa agafa unes formes precioses. L'aigua tira avall. Uns remolins i unes ondulacions molt curioses amb aquestes d'aquí amb els peus que se'n van els peus avall. Un espectacle veure aquesta platja enorme la bandera vermella de l'Espanyol. La Maria Baixa, que plana, la gent passeja per aquí, i perfecte, ja.